Vicenç Foix, Josep Vicenç Foix, que diu És quan dormo que hi veig clar, i és un poema que ens havien ensenyat a l'escola, que jo l'havia après de memòria i sempre m'havia fet molta gràcia perquè deia, com pot ser que digui això, està dormint? No s'hi veu, no sé, semblava una mica misteriós. I ara tampoc no sé si l'acabo d'entendre, però és una frase que sempre m'havia fet molta gràcia i llavors, doncs, clar, pensava que era molt adient, no? Però llavors, clar, en comptes de quan dormo és quan dormo que hi veig clar, perquè és quan et puc dibuixar i puc entendre una mica la teva figura i bueno, puc intentar explicar, no? I llavors em va semblar adient per això. I al principi no era un projecte, sinó que eren dibuixos que feia durant les vacances, que és quan dibuixo, i aleshores, doncs, quan vaig, sobretot als avions, al tren o quan estic a la platja i estic relaxada, doncs dibuixo la gent com dorm. Aleshores, doncs, vaig començar-ho al 2004, he anat fent dibuixos des d'aleshores i llavors, clar, ara ja tenia un bon recull i vaig pensar que estaria bé presentar-ho com a projecte. Va començar perquè volia dibuixar gent, volia fer retrats, i clar, vaig començar fent retrats de la família, però llavors més o menys es deixaven, però el que no es deixava era el meu pare. O sigui, no és que no volgués dibuixar-se, sinó que sempre s'acabava movent, encara que li diguessis estigues quiet, ell sempre es movia. I llavors va haver-hi un dia que estava així mig dormint i el vaig poder dibuixar. Llavors m'imagino que a partir d'aleshores vaig pensar, doncs mira, està bé dibuixar la gent dormint perquè no se n'enteren, no estan nerviosos i els puc dibuixar tranquil·lament, que si no sempre estan movent-se o sempre estan així, els veus així com neguitosos. Clar, l'inconvenient és que quan algú està dormint i es mou, no li pots dir tornar a posar, llavors has d'anar sempre una mica ràpid dibuixant-lo i llavors, depenent del temps que dormi o que no es mogui, tens temps d'acabar el dibuix o no, llavors són dibuixos així com molt ràpids. Llavors va ser una mica potser l'inici, de que es deixés dibuixar quan estava dormint. Clar, són diferents formes de presentar-los, hi ha els dibuixos que seran d'alguna manera impressió a partir d'escàners dels dibuixos reals. En les pintures murals, quan canvia de dimensió, penso que és interessant, que es converteix això en un mural gran i l'ampliació penso que li dona molta força. Llavors la instal·lació, perquè com que és un llit amb els coixins, és lo adient. I llavors el llibre de tela, perquè també és un llibre que és com un coixí i també em semblava adient presentar-ho d'aquesta manera. I els visors em va semblar divertit, perquè també és una manera que la gent s'asseu i com que és individual ho pot veure d'una manera així tranquil·la. Hi haurà 6 visors, un per cada apartat, i pot veure'ls així, posaré uns coixins i la gent es pot també allà asseure i acabar-lo de mirar tranquil·lament i relaxar-se, si vol. Els nens no n'hi ha cap, perquè em sembla que no estan quiets ni dormint, no els he aconseguit dibuixar, i potser més que la persona és la postura. Hi ha postures que de seguida veig que d'alguna manera és com si l'entengués i la puc dibuixar ràpid, i hi ha postures que no em surten.